president provincial de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, presidenta de la Societat Musical d'Aliança, autoritats de l'Ajuntament de Vinaròs, alumnat, professorat, famílies, bona tarda. Avui donem inici oficialment a un nou curs escolar de l'Escola de Música de la Societat Musical d'Aliança, amb 262 alumnes en aquest curs. Un nou curs per aprendre, interpretar, cantar, compartir i, sobretot, disfrutar d'aquest fantàstic i apassionant món de la música. L'educació musical ens brinda l'oportunitat de créixer no sols com a artistes, sinó també com a persones, apropant-nos una educació en valors, companyerisme i treball en equip. La nostra línia a seguir està basada en el desenvolupament integral de la capacitat auditiva, rítmica i psicomotora a partir de les classes de música per a nadons, el que diem música en família, jardí musical d'iniciació, presolfeig, llenguatge musical amb una metodologia interactiva, llenguatge musical per a adults, cors i tota la família d'instruments musicals de vent, corda i percussió. Tot aquest aprenentatge, el nostre alumnat ho posa en pràctica a les diferents audicions trimestrals de l'Escola de Música, així com a l'orquestra infantil, la banda juvenil, per a més endavant poder formar part de l'orquestra o de la banda sinfònica de la societat. Tot aquest procés és un procés molt llarg, però molt bonic. Veure com van superant els diferents objectius i les diferents etapes, com van madurant, com van millorant i com van aconseguint els diferents objectius, és molt gratificant tant per a les famílies com per al professorat. Avui és un d'aquests dies en el qual aquells xiquets i xiquetes que van començar a l'Escola de Música amb 3 o 4 anyets, a les classes d'iniciació i presolfeig, se van fent grans i donen aquest xicotet primer pas que és l'entrega del seu primer instrument. Així que prepareu les càmeres, els mòbils, que comencem la presentació. Però l'anomenarem, Ruth Bericat Cadot, tocarà la flauta, però avui no puc vindre, que la tenim present. Ja continuem amb Joana Passades Miralles Oboe. Guillem Asensi Agulló, clarinet. Lluís Martí Vallès, clarinet. Aplausos.
Samantha Santana Alsina, clarinet. Patu Montse Wagner Maiga, clarinet. Mia García Alemán, clarinet. El seu professor, Antonio Merlos, tindrà faena. Canviem d'instruments. Anna Mitjavila Rivera, saxofon. Eloi Montfort Gombau, saxofon. Pau Valladares Gausat, saxofon. Faltaria Maria Rodríguez, que no ha pogut vindre. I Martí Tomàs Rivera també s'ha fet. El seu professor, Jordi Sabater. En este cas, el pavot, que este curs el tocarà Mara Esteller Albiol. La presentació del professor Joan Tera. A continuació, passem. Tot això són instruments de fusta. Ara passem als instruments de metall. El primer serà Marc Valero Clausell, trombó. Continuem, Ramon Arauete Martínez, trombó.
I també trombó Arnau Miralles Ochoa. Aquesta família, però ja una miqueta més embolicadets, el bombardí Santi Santapau Obiós. La mateixa foto en el següent instrument. A la tuba, Blai Almera López. Direm a la presidenta Àngela que puja a l'escenari. Per a fer entrega de la tuba a un alumne una miqueta especial per a ella, que és el seu home, Juan Carlos Gras Matamoros. Ara fem un intermedi, passem als pianos, que també tenim a l'escola, i tenim a Alexandre Gradinari, piano. Vale, passem als instruments de corda. En aquest cas, Joana Passades Miralles, violí. Que crec que Joana està molt bé l'escenari perquè també tocarà un altre instrument. No? Pues ara, deixa este i agafa el violí. I també violí Sofia Ramon Orenga. Passem també d'instrument, també de corda, però una miqueta més grandet, el violoncel, Maria Sas.
I ja per acabar, l'entrega de disco més, un altre violoncel, Sofia Miralles Pereira. Estos serán los chiquets que en guay nos comenzarán primer instrumento. Torno a cuidar la presencia al escenario de Ángela, que volví unas palabras. I que la nostra entitat realment pugui avançar, ja que tenim l'opció de poder cedir aquests instruments als alumnes que fem més gran la nostra entitat, la nostra escola i al final les nostres agrupacions. A més, aquest any volia agrair especialment la donació de dos instruments a la nostra societat. Ja fa uns quants anys se'ns va donar per part de la família de Carlos Enric un piano, i no fa gaire temps d'un saxo tenor per part de Robinson Montes, que tenim aquí sentat, i li volíem donar moltes gràcies per la seva presència. I per això necessitem tres coses, tres pilars fonamentals. Un, evidentment, el professorat. Com podem veure detrás, tenim un claustre de professors, de 16 professors i professores amb titulació i experiència que posaran tot el seu saber i carinyo per a que el nostre alumnat disfrute fer música i amb un ensenyament de qualitat es permeta superar tots els reptes que es plantejaran les partitures, que seran molts. El segon, òbviament, l'alumnat que tenim aquí. En tots els àmbits de la vida, però especialment amb això de la música, és molt important l'estudi diari. Insistís en això, eh? Estudi diari. El saber ser organitzats per poder traure tot el temps que no tenim, perquè tenim mil extraescolars i mil coses, i per tindre un ratet al dia costa molt. Els músics ens hem de saber organitzar per tindre aquest ratet al dia per a poder estudiar. Per tant, molta constància, molta perseverància i molt estar al món de l'instrument, si no, serà complicat. De vegades es dona per fet que, com que el xiquet o la xiqueta va a música, ha de sortir d'ell i posar-se a estudiar per si mateix.
Però moltes vegades, la majoria, diria jo, no és així. I ahí és quan entra en joc el tercer pilar, que són les famílies. Moltes vegades, a mi m'han dit el professor moltes vegades, jo és que al xiquet no li dic estudi. Ell ha volgut anar a música, això és cosa d'ell. Això m'ho han dit així de vegades. Però això no és així. Vull dir, ells han dit anar a música, segurament, ells van a música, però nosaltres com a pares hem de dir-los, buscar-los el huequet per estudiar, animar-los a estudiar, dir-los, quina lliçó t'has fet esta tarda? A veure, me la toques o no? Ja, que bé que ho fas. Perquè també se dona el cas, i no digueu res a ells, perquè es parla molt, que has estudiat i te diuen, és que me vaig ficar a tocar i mon pare feia la siesta i me va dir que... Doncs clar, mos hem de sacrificar un poquet. Si el xiquet no m'està aquest ratet per estudiar i aquest ratet de la siesta, doncs mirem, veiem com estudia i ja està. Però és molt important l'animar-los i és que se veguin valorats i que l'estudi que fan cada dia, doncs que no tenen que val la pena, no? Doncs això. Quan acaben els estudis a la nostra escola, moltes vegades tenen l'inquietud de continuar els seus estudis musicals i donar el passet següent. El passet següent seria, després de la nostra escola, anar al conservatori. Normalment anem al conservatori de Benicarló. Enguany han sigut 5 els alumnes que s'han presentat i 5 els alumnes que han entrat al conservatori. Per això, i en reconeixement al seu esforç i dedicació a la música, l'Escola de la Societat Musical Aliança li otorga el següent diploma als segons alumnes. Judit Segura Agramunt. Daniela Dov Jambrit. Isaac Alcácer Caro. I Elsa Zafra Bono, que ja ha fet directament l'accés a 5è. Vull dir que li queda una llet. Els anyets i fort. Elsa Zafrabona. I després de... Ai, que més, no? Vale. Carla Segarra Beltrán. Ara sí. Pues bueno, ells passaran 6 anys al conservatori i si tot va com ha d'anar, i després, com dia abans, de molta dedicació i esforç, perquè estan compatibilitzant els estudis musicals en la primera ESO i després el batxillerat, finalitzaran els seus estudis de grau professional al conservatori. Això és el que han fet 3 dels nostres exalumnes, membres de la banda, i els que tenim un gran apreci, i que, a més, doncs això, estem molt orgullosos perquè la base surt de l'Aliança. Cridarem els 3 que han acabat el grau mitjà de conservatori. Paula Ronchera Boix. Hola.
Antoni Cervera Bueno. I Jaume Eroles Simó. Camí encara ja, perquè ara m'estava comentant Jaume que ha entrat al Superior de Castelló, vull dir, aquí encara queden, això no s'acaba mai. Paula no sé si continua, sí o no? No, Paula dic que no. I Antoni tampoc. És molt complicat això. Pues bueno, fins aquí l'acte d'inauguració del curs 24-25. I no res, moltes gràcies per confiar en la nostra escola, bon curs i bona música. Ahora hacemos una foto de familia.